estudiants d'altes capacitats de secundària han fet diferents experiments perquè els diferents cursos de l'escola els puguin fer i realitzar. El que hem preparat és una fira de ciències on hi ha experiments físics, experiments químics, visuals i una sala fosca on hi ha experiments també relacionats amb la llum. A tota l'escola, des d'infantil fins a l'ESO, passarà i faran els diversos experiments per aprendre sobre aquests diversos àmbits de la ciència. El de física, doncs, per exemple, us hem fet tirar un paracaigudes, llavors va baixant a poc, gràcies a l'aire. Jo estic fent un experiment físic, el de magnetisme. És una molt bona manera d'experimentar tant amb les mans com visualment i així els més petits es poden relacionar i aprendre dels més grans. Com si fos màgia o ciència.